Black is Not Enough és el concert espectacle que va presentar el Cor Juvenil Gaia. La sala al Turín d'Olot va acollir aquest musical, que resumia el treball de tot un any i de moltes hores d'assaig. L'espectacle associa diferents colors amb sentiments, que després es veurien representats a través de les veus i la posada en escena de la coral. El tema principal d'aquest espectacle és la relació que hi ha entre els colors i els sentiments. Nosaltres hem associat cada sentiment amb un color i com que cada cançó també ens transmet un sentiment determinat, hem pogut relacionar la cançó amb el sentiment i ho transmetrem mitjançant la nostra roba i algun mica de tretzo, les llums, i això és el que volem demostrar. I per això el títol porta com a nom Black is Not Enough. Enguany el concert ha fet un pas endavant. S'ha apostat per una il·luminació i una vestimenta més específiques i professionals. És un resultat, diguéssim, del fruit del treball de tots i és algo més que un concert. Vull dir, hem sortit del format típic de concert que l'any passat ja vam deixar-ho. Aquest any encara hi fiquem un grau més. Vull dir, a part dels moviments, les coreografies, també canvis de vestuari constants, il·luminació també més especial. Vull dir, que s'està convertint quasi més un espectacle que no pas en un simple concert de coral. Evidentment, la part coral és el principal de totes, però també l'espectacle conjunt visual també hem cregut que era important i per això hi hem donat èmfasis aquest any en aquesta part. El Cor Juvenil Gaia el formen 21 noies i dos nois d'entre 12 i 18 anys. El musical va comptar amb un total de 14 cançons, que van configurar un espectacle musical i coreogràfic molt treballat.